etern, beneïu aquests rams, a fi que nosaltres, que acompanyem amb alegria el nostre rei Crist, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i regna pels segles dels segles. Canta terra el Déu que és bo i és gran. Hosanna, hosanna, hosanna a vos, hosanna del Sant. Els pobles lluaran tots el Senyor. Canta terra el Déu que és bo i és gran. Notícia. Ciutat de Jerusalem, matí de divendres. L'home que van capturar ahir a la tarda a l'Horta de les Oliveres, anomenat segons la justícia rei dels jueus, és condemnat a la pena capital. Divendres Sant,
Llavors Pilat, la facció al poder. Llavors Pilat els el va entregar perquè fos crucificat, Joan 19-16. Jo, Ponç Pilat, governador de l'imperi de Roma Palestina, vaig ser el qui va signar la sentència de mort de Jesús de Nazaret. Simona Sirena, l'ajut oportú. I van obligar a portar la creu de Jesús un que passava, un tal Simó de Sirena. Cap a les 12 de migdia, dir la veritat, em vaig quedar fred. Us dic la veritat, al final la duia amb alegria. Gràcies als meus fills Alexandre i Rufus vaig saber després tota la veritat sobre aquell que jo havia estat ajudant. Ells em van dir que eren deixebles seus i que ell era Jesús de Nazaret. I una cosa que sempre em va captivar va ser que en els grans moments de la seva vida, allí hi era jo o ell m'hi era. Sí, vaig ser un privilegiat de Jesús. Per això quan descobreixo que el vaig trair, em sento molt malament. Molt malament. No us descobriré l'autoritat, però em va saber greu tots els dies de la meva vida. No, no m'explico com vaig poder negar Jesús, com vaig poder, sense Getsemaní, molt aviat, esquitllar-me, com vaig poder acontentar-me amb el fet d'observar el que anava passant aquest divendres sant, sense que jo fes res ni donés la cara per ell. Necessito ara les teves mans per continuar beneint, els teus llavis per continuar lluant, el teu cos per continuar sofrint i el teu cor per continuar estimant. Et necessito per continuar salvant els homes, els meus germans. Viviu alegres i estimeu, he ressuscitat, sóc amb vosaltres.